Què tal estan? Estrenem nova setmana i nou programa de l'entrevista. Seguim viatjant pels pobles de més xicotells de la comarca de la Safor. En este cas, això sí, viatgem de manera habitual perquè el que fem és traslladar-nos fins als nostres estudis per a parlar dels nostres municipis. Avui ens centrem en un municipi també pioner en moltes qüestions, un poble xicotet, però que ha sabut portar al capdavant moltes coses, qüestions importants. Parlem amb el seu alcalde, l'alcalde de la Font d'en Carròs, Pablo Puig, benvingut. Moltes gràcies, Rocío. Comença el primer dia, és un poble xicotet, amb moltes qüestions importants, heu sigut pioners, ara anirem detallant totes aquestes qüestions, però primer comença donant un repàs en línies generals de lo que ha sigut esta legislatura, aquests 3 anys i 7 mesos que portem de legislatura. Està satisfet en com han anat aquests anys? Jo crec que, normalment, no? Si agarrem un marc, jo crec que sí, ha sigut positiva. Al final hem hagut d'anar canviant un poc les prioritats, perquè també, pues, primer la pandèmia ens ha fet girar un poc les prioritats, perquè al final hi ha moltes coses que no es podrien fer, i després, pues, des de la crisi d'Ucraïna, pues, jo crec que també a tots els municipis econòmicament ens ha afectat, igual com a qualsevol família, i entonces també estem readaptant totes les necessitats i els costos, sobretot, no? Els pressupostos municipal, a aquesta nova realitat i a aquests nous costos que estem tinguent, però bueno, jo espero que la gent hagi vist tots aquests canvis, tot aquest treball intens que hem fet des de l'equip de govern i que espero que pronte pues es pugui veure un resultat positiu. Perquè ha sigut un govern plantejava una legislatura en moltes coses i la pandèmia ens ha fet girar-ho tot i readaptar-nos, i així no, pues, també és la situació nova que han hagut d'afrontar. Comença parlant de moltes qüestions, però ens centra en una que és important, qüestió de vivenda, de donar solucions habitacionals, gràcies a l'ajuda, això sí, de la Generalitat Valenciana. La Font d'en Carròs ha ampliat el seu parc de vivenda pública amb 21 vivendes. Per evitar també un desnonament, és una ajuda gràcies de la Generalitat una inversió de la Generalitat de 1,2 milions. Això suposa també completar en aquesta legislatura, crec que són 2,5 milions, el que ha invertit la Generalitat en vivenda pública. Per a que es fem un compte de lo que suposa aquesta quantia, és quasi el pressupost anual, no?, del govern. Més que el pressupost. Mira, esta setmana portem el divendres, tenim ple, i portem el pressupost i no arribem a 2,5 milions d'euros de pressupost, així que hem tingut un increment substancial des de l'any passat enguany el pressupost, però ja el dic, molt important per a nosaltres el tema de l'habitatge, de tots els problemes que estaven tinguent, sobretot en una finca concreta, per els problemes que hi havia al final d'entrar un concurs de creditors, l'empresa que havia fet aquesta construcció, i s'havien quedat unes persones ahir en l'aire. Estem encara treballant, i el dic que per desgràcia no puc confirmar i afirmar, sí que està tot ja solucionat, però bueno, ja el dic que de colze a colze amb la Generalitat Valenciana, pues aquí que és veritat que estem intentant donar la solució a aquestes persones, no? A aquestes famílies que estan vivint en aquesta finca, i a veure si puguem donar ja per fi les bones notícies de que l'Ajuntament en este cas seria propietària d'un número, i dic que està per acabar de determinar aquest número, perquè al final són negociacions que es tenen directament amb la Sareb, però ja el dic, nosaltres estem recolzant, però el capdavant d'això porta la Generalitat Valenciana, hi ha que dir-ho tot, perquè al final els contactes amb la Sareb els porta la pròpia Generalitat, i nosaltres, doncs, bé, la predisposició des d'un principi de que aquestes famílies no anaven a quedar-se en el carrer. Perquè estava previst uns desnonaments, aquests edificis eren de la Sareb. En aquesta reunió que vostè, en companyia del vicepresident del Consell, d'Héctor Illueca, fan aquestes famílies, com és aquest moment de que els diu anem a buscar una solució i la Generalitat farà una inversió i no aniran al carrer? Això com és, aquesta situació? La veritat que, clar, això és el final, no?, de tot aquest procés que portem des de març, abril d'aquest any, és a dir, que ja portem més de 6 mesos en aquest procés. Ja el dic, primer tot a través de la treballadora social, que és un poc la que va recolzant a les famílies, i després, doncs, hi ha contactes directes des del mes de juny-juliol amb la Generalitat Valenciana. És a dir, que tot aquest estiu hem estat treballant i hem culminat, doncs, un poc en aquesta reunió final que vàrem tindre amb les famílies, que va ser a finals de setembre. És a dir, les famílies, jo crec que era una manera de donar-los una tranquil·litat, no, una esperança de que anàvem a treballar conjuntament les dues administracions perquè el fi, doncs, fos el que tots volem, que és al final, doncs, que les famílies tinguin un habitatge,
que no es tinguin que desplaçar, si no volen, és a dir, que al final pues, que siga pròpia voluntat de les famílies és deixar el poble, si volen, un canviar d'habitatge, que no siga una obligació per part de la Sareb, que al final no oblidem que és una empresa pública. Qüestions de molts tràmits i moltes reunions, però que segur que arriben a bon port, com diríem. Començava jo dient que la Font ha sigut pionera en moltes qüestions, el Sens Caní, aplicacions per a una app per al vehicle elèctric, el contenidor per a orgànic. Comencem primer per esa app que en companyia de Moi Motors ha sigut pionera en la comunitat valenciana d'un vehicle elèctric compartit, 100% elèctric, en una aplicació, per a que es faci en compte, en una aplicació, un veí de la Font pot reservar un cotxe, obrir-lo, arrencar i anar en vehicle sostenible, ecològic, elèctric. Com està funcionant? Sí, la veritat que molt bé. Hem estat durant els tres primers mesos de l'any, hem estat en el que és la pròpia aplicació era única i exclusivament per a gent empadronada a la Font. Era un període transitori que vàrem acordar amb iMotors per a que gratuïtament els veïns i veïnes del poble pues, pogueren utilitzar el vehicle primer per un costat la part sostenible, no? I al final pues, que també la gent coneguera el que és un vehicle elèctric, que al final jo crec que moltes voltes li tenen un poc de por a com funciona un vehicle elèctric, i una altra manera de provar-ho a la gent era eixa. Ara ja s'ha obert l'aplicació perquè al final això és un projecte que es porta per part de Hyundai, no? a nivell estatal. Entonces, ara qualsevol persona que estigui donada d'alta en aquesta aplicació pot veure on estan els vehicles, i entonces, qualsevol persona que potser vinguera per dir-ho una cosa, de València o de Barcelona, pues, si sap que en la Font està aquest vehicle, pues, pot fer la reserva. I ara pues, sí que tenen un preu, n'hi ha unes limitacions en el tema d'horaris, és a dir, que pots agarrar-ho per hores o pots agarrar-ho per dies, en funció de la teua reserva, pues, el tens... Bueno, pagues un preu, és a dir, que al final és com un lloguer, al final. I, bueno, que esperem que poquet a poquet vagi agarrant més. Jo crec que, de moment, la primera part que era en el que la gent gratuïtament podia accedir, crec que molt bé, és a dir, que més de 100 reserves es van fer, i durant aquests tres primers mesos, que no està mal, i ara pues, falta que la gent vagi acostumant-se, que al final és el mateix que anaves a un rentacar, abans agarres un vehicle de gasoil o de gasolina, i ara pues, tens un vehicle elèctric, i que són preus de mercat, és a dir, un poc més barats del mercat, i el positiu seria que en aquest cas no... Igual com tu en un rentacar, quan el donen el dipòsit, el donen ple, i després has de tornar ple, en aquest cas, el dipòsit està ple està elèctric, està carregat al 100%, i tu quan el tornes, l'únic que has de fer és tornar-lo a connectar a la red, i ja està, no has de pagar res per el tema del consum, únicament per el lloguer del vehicle, de l'ús del vehicle. Així no motiva que la gent també opte per aquests vehicles elèctrics. Dia un projecte estatal, és un orgull, no?, que pensen en un poble com la Font, que a vegades pensem que els pobles més menuts són una miqueta més oblidats. Sí, jo crec que des de la legislatura anterior pues ja era un dels objectius que a poc a poc hem anat marcant. Jo dic, nosaltres som dels pocs municipis de la comarca que tenim, en aquest cas, 5 punts de recàrrega, 2 de recàrrega ràpida en el municipi. De moment són totalment gratuïts per a qualsevol persones, estan donats d'alta en la pàgina de la Generalitat Valenciana i podem veure on estan les seves ubicacions. I després, pues, tot el tema elèctric vam continuar també en el tema dels vehicles municipals. És a dir, tenim també nosaltres un vehicle 100% elèctric, 2 motos 100% elèctriques, tenim un vehicle híbrid, és a dir, que a poc a poc, conforme anem canviant i renovant els cotxes municipals, pues, també anem adaptant-nos a aquesta nova realitat, perquè jo crec que és una manera de donar exemple a la gent. No li podem exigir a alguna cosa a la gent que nosaltres no estem fent. I també en el tema de plaques solars, jo dic, crec que som dels municipis que tenim més de 200 quilowatts posats ja en sostres d'edificis municipals en tot el municipi. Jo crec que és una quantia prou elevada, i ja anem treballant, i estem treballant també per la famosa comunitat energètica local. També estem treballant en aquest projecte que esperem que doni fruits durant este 2023. És a dir, serem els pioners, l'Ajuntament serà, no?, el principal aportador de quilowatts a aquesta comunitat energètica local, però jo crec que és un camí que hem marcat, a banda de que tenim tot el municipi ja
està canviat a LED, és a dir, no tenim ningú, ni, en el carrer no n'hi ha ninguna en enllumenat públic que no estigui ja dotat de en aquest cas de llum per LED, i en els edificis municipals en queda molt poquet, jo crec que queda sol des del gimnàs i poc més, ja dic, tota la resta d'il·luminació dels edificis públics també ja la tenim passant la tecnologia LED. Jo dic que, pues, jo crec que aquests passos poc a poc, primer estalvi energètic i després també conscienciant en el tema de la reducció del diòxid de carboni, que estem també en el pacte de les alcaldies, i això ens obliga, tenim uns compromisos que hem de complir fins al 2030 i en això estem. Donar exemple i adaptar-se a aquesta nova realitat en aquests canvis també que ens porta, pues, l'evolució de la societat i tota l'aposta en aquesta lluita contra el canvi climàtic. Vostès també van ser pioners en la font de implantar aquest contenidor per a l'orgànic. Recordo que en 4 mesos i mig els veïns, bueno, ha tingut una resposta positiva, per lo menos almenys els primers mesos. En 4 mesos i mig eren, crec que recorde que eren 15 tones les que es van arreplegar. Després d'un any, perquè es va implantar en desembre de l'any passat, com ha funcionat? Com està aquesta aposta? Perquè també eren 12 contenidors que, no sé, van a ser en l'objectiu d'anar ampliant-se si la gent donava una resposta. Sí, la veritat que molt bé, a veure, tot això n'hi ha que recalcar, no? a la gent que es fa, perquè també tens persones al costat que t'ajuden, perquè al final nosaltres no som, és a dir, no som experts en la matèria, i sempre n'hi ha que tindre alguna persona que puga portar endavant aquest projecte, perquè projectes d'aixòs canvis, no? Perquè al final són canvis d'hàbits que hem de fer a la societat, pues que no el portes un acompanyament per saber si està fent la cosa bé o no l'està fent bé, perquè si no al final la fan la cosa mal, es queden igual, claro, n'hi ha que guiar-los. I sobretot jo crec que el que la gent, quan té un dubte, pues tinga algú al costat per a poder resoldre-li eixe dubte. Jo crec que tota eixa manera de conscienciar del dia a dia és el que fa que este projecte, pues, estiga consolidat. Jo crec que és un projecte, ja el dic, que són més de 500 famílies ja del poble que estan adherides a eixe contenidor. Sí que és veritat que el que hem fet és, abans s'arreplegava el contenidor només un dia a la setmana, que era els dijousos, i hem ampliat, és a dir, en lloc d'ampliar més contenidors, hem ampliat la freqüència, ara s'arreplega dilluns i dijous, la freqüència de replegada del fem orgànic, és a dir, teníem les dues alternatives, sí, entonces hem optat de moment per ampliar el que és. Sí que és veritat que crec que hem ampliat dos llocs més, on estan, que són en punts perifèrics, que sí que una part de veïns mos diuen així, és que no plega, dic, ja, és experimental, jo crec que és molt embrionari aquest projecte, però ara que ja hem vist més o menys les ubicacions, també tenim un control de totes les tones que s'arrepleguen cada dia. Clar, ha baixat la replegada de tones, però en conjunt ha pujat, perquè ha baixat, perquè com ara s'arrepleguen dos dies, claro, ese dia s'arreplega menys que... Claro, però al final, quan sumes els dos dies, sí que estem arreplegant més quantitat orgànica. Això també implica que estem tirant menys al contenidor de resta, que això també, en un futur, el que farà és que... A veure, la gent ha de tindre en compte que això no va a fer que mos baixi moltíssim el tema de l'impost que paguem, o la taxa de FEM. Per què? Perquè oficialment estem obligats, per part d'una directiva europea, a separar correctament des de les vivendes. Sí. Què passa? Que com anem tard i mal, doncs ara ja mos han vist a tots damunt. Què passa? Que ara estan pujant moltes preus de les tonellades, és a dir, tens que anar molt ràpid i reduint molt el que es tira al contenidor de resta per a que es note o que les famílies ho puguin notar, però que també hem d'entendre que si no anem així, el que farem és que anem duplicant els preus de les taxes de FEM. Per què? Perquè al final no és una cosa que jo vull, sinó que ve imposar per la directiva europea. En Espanya, pues, la veritat que no ho hem fet massa bé, perquè estem anant tots al retrotero, perquè ja dic, tot això, en principi, l'1 de gener del 2023 hauria d'entrar en tots els municipis. I no està. Bueno, i no està, però... per desgràcia. Bé, bueno, nosaltres sí que ho tenim, però la bueno... La va per davant des ja, de fa però que és una cosa que la gent ha de tindre en compte, que al final nosaltres hem començat per l'orgànic, però bueno, ja t'he dit que tot el tema de n'hi ha altres que no els tenim encara implantats i que haurien de tindre'ls també. Però bueno, ja el dic que tampoc pots anar més de lo que la gent pot anar absorbint. Jo crec que aquests projectes han d'anar fent-se dia a dia, i sobretot que la gent vagi reeducant-se, perquè jo sóc el primer que he d'anar reeducant-me, perquè tenim un hàbit i hem d'intentar canviar-te.
canviar els hàbits. Això és hàbits. Bueno, és bona notícia de que s'hagi implantat dos dies, perquè això és perquè la gent necessita i la gent ja s'ha conscienciat. Sí, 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 per això dic que jo crec que l'alternativa en aquella època, l'any passat, quan vam comprar Clara fa un any, pues era un poc, no?, que estaves en algo desconegut, perquè quan parlaves així en els diferents alcaldes o alcaldesses, pues ningú donava el pas, però bueno, jo crec que hem donat el pas i és un pas ferm, no? Ara crec que és un projecte ja consolidat i que al final pues, el que hem d'estar a l'Ajuntament és continuar recordant-li a la gent dia a dia que al final no és per mi ni és per tots. Jo crec que l'Ajuntament estigui ahí donant aquestes facilitats perquè recorden que dia se donava el pack individual a cada casa, ara, en la clau, controlar que anara orgànica soles i que no es desviara. Sí, sí, ja que per sort l'empresa que és la que gestiona FEM, doncs mos diu que és de molt alta qualitat. Això vol dir que la gent que està, o aquestes 500 famílies que estem ja incorporades en aquest pack, no?, del reciclador que li vam posar de nom, pues estem fent-ho bé. Jo crec que és important. I també recordar que des de l'Ajuntament estem donant encara gratuïtament les bolses d'orgàniques, que són bolses descompostables. Entonces jo crec que això també és important, és a dir, que continuem ahí reforçant el que volem que la gent ho faça bé. Una evolució constant per anar adaptant-se i tot això. Altre dels projectes que ha posat en aquests últims anys el govern de la Font en Marxa és el Cens Caní, una empresa ja té, crec que són 340 gossos, és que té l'eixer ADN genètic, que ens sembla estrany, però que al final dona facilitats, per un cas, perquè si l'animalet es perd, trobar el propietari, o en el cas de, pues, com ara estem molt de moda en allò que no, algú no arreplega els excrements, anar a buscar-lo per a aquesta denúncia. Com està funcionant? La veritat que el que és les altes, bé, ja, ara ja hem pujat una miqueta més, estem quasi al voltant dels 400 censats, i el dic que poquet a poquet va anant, perquè al final nosaltres vàrem posar un període transitori en el que totes les mostres les pagava gratuïtament l'Ajuntament. Una vegada s'ha acabat aquest procés transitori, aquest període transitori, el que fem nosaltres només és pagar-li-ho a les persones que adopten o adquirisquen un nou gos. Val? En el moment en què el tinguin, doncs van a les oficines de l'Ajuntament, es donen un tiquet i poden anar al veterinari a que li facin gratuïtament aquesta mostra que l'assumeix l'Ajuntament. Val? Ara estem en el procés més conflictiu i més complicat, per dir-ho d'una manera. Per què? Perquè està clar que probablement la major part de les persones que estan incluïdes, incloses des de ser cens caní, doncs són les que responsablement arrepleguen aquests excrements. Ara hem d'anar per a totes aquelles persones que trauen els gossos i no porten la placa identificativa, que és l'altra feina. Clar, ara ja hem començat en fer un recull, no?, i fer un control de totes aquelles famílies, perquè sí que s'estan fent puntualment, i el dic que al final això no és que tu el trobes, no?, un regal davant de casa, li crides al policia, va i ho arreplega, no. El que nosaltres fem són batudes a primeres hores de matí, dies, que no es diuen mai, per supost, al veïnat, i on tenim marcats punts que són els més conflictius, que normalment sol queixar-se més la gent. Què passa? Que normalment les mostres, primer, que si no és dir, que no ha d'haver passat massa temps i que no van estar manipulades, perquè tu imagina que hagi passat algú i li ha pegat una patada, però clar, ja pot estar manipulant aquest excrement, entonces clar, la fiabilitat a l'hora de posar la sanció no és massa, i al final així el que no volem és que sigui un conflicte dels veïns contra uns altres ni contra l'Ajuntament, sinó al final la finalitat que té este cens caní és que n'hi hagi una consciència, perquè al final estem parlant d'algo públic, que és un espai públic, que és espai per a tots, i que al final el que ho embruta és el que ho deu de arreplegar. No és una mesura sancionadora, sinó de respecte, de convivència. De convivència, jo crec que és la principal paraula, no?, que hauria de ser la convivència. I jo crec que, doncs, en eixe tràmit, és a dir, per això jo crec que estem fent-ho, doncs, igual com el tema dels contenidors, n'hi ha dos postures. Jo crec que una és la imposició directa, el que vas a matar en seguida, o com pugui ser en el contenidor orgànic, que dir, no, demà tots tenen que entrar. Jo crec que això no, jo crec que és més reeducativa les que intentem fer des de l'Ajuntament. Això implica que el procés és més llarg, perquè al final has d'anar readaptant, has d'anar reeducant a la gent, has d'anar adaptant-se a aquests nous hàbits, i en això és igual, és a dir, al final hem de
de reeducar a una part de la societat, està clar que una altra pues, no es pot readaptar, però bueno, que jo crec que l'important és això. Què passa? Pues jo entenc que la gent diu, és que jo vos entenc, però el problema estava igual abans. Creguem que això és la manera d'entrar a poc, l'anar a per la gent, però sobretot que jo no vull anar a per la gent. És a dir, el que volem és que la gent siga conscient. Siga conscient i ho arreplegue. És a dir, que no és que jo vull que estigui en un cens o que no estigui en un cens. No, jo el que voldria és que no n'hi haguera ningú excrement per els carrers del poble. I entonces, això és l'objectiu final, no sí, el que sancionem més o sancionem menys. Això és la lluita que... Sí, jo crec que quasi tots els alcaldes i alcaldes. Sí, tots els municipis. Sí, però bueno... Parlem dels pobles xicotets, de grans inversions o que a voltes, diguem, sempre se queden a les ciutats, però els ajuntaments en els seus pressupostos, en este cas també La Font és un d'aquests pobles que dona ajudes, per exemple, a les vacunes que no entren en el sistema de sanitat pública, o ajudes a llibres de text, a comprar tablets... Tot això són poquetes coses o poqueta partida pressupostària, però que fa molt per als veïns, no? Que se tinga en compte aquesta part de famílies que no arriben a aquestes coses. Jo ja el dic, crec que al final l'Ajuntament està un poc per veure les necessitats que puguen tindre els veïns i les veïnes, i al final pues, un poc el govern és el que decideix, no? Quines són les seues prioritats a l'hora d'invertir, des de les limitacions que tenim en tots els municipis, està clar. Nosaltres, com bé has comentat, Rocío, tenim dos de les, no, de les que més estan sonant, perquè són les que portem ja des del 2017 fent i continuarem també per al 2023, també ho portem, però també vull recalcar que ara, per exemple, a banda del tema de les vacunes per a les que no entren dins del sistema de salut, o les de llibres que tenim per a infantil, tenim per a cicles formatius i per a batxillerat també hem introduït este any, este 2022, dos ajudes diferents. Una, per a la instal·lació de cremadors, és a dir, l'Ajuntament paga el material per a que en un bancal, en un hort, doncs puguem, perquè clar, tenim molts problemes, sobretot en el tema de la de cremar, que si no es pot, estem en alerta, doncs clar, el que estem facilitant en este cas és que es construïsquen els cremadors en les zones agrícoles. És a dir, tenim una partida de 22.000 euros per a aquest 2022, per a la idea era nostra, entre 100 i 120 cremadors es puguen instal·lar en el terme municipal, poquet a poquet va, i després en tenim una altra, que és per a els estudis d'eficiència dels edificis municipals. Aquells municipis, no sé si se'n recordarà la gent, a lo millor, en el tema d'Alcoi, que van caure alguns edificis també per el culpa de l'antiguitat i que no s'havien fet els famosos estudis dels edificis, el que nosaltres hem fet és, també en teníem per a este any una partida de 20.000 euros per a fer una xicoteta aportació, perquè la Generalitat també pot pagar una part d'aquestes subvencions, doncs nosaltres complementar aquesta subvenció que podia donar un poc per a que tots aquells edificis de més de 50 anys tenen l'oblig de tindre aquest estudi fet. Què passa? Que nosaltres som tota la part del casc antic, tota supera això. Sí. Entonces, un poc, també, el que volíem incentivar ahir era que anàrem fent-se aquests estudis perquè algun dia es dediquen una obligació. El dia que vull a la Generalitat, pues, començarà, com ells tenen l'antiguitat, pues, t'enviaran la carta, porta-me-lo i si no me'l portes, pues, el sancionen, perquè tens una obligació. Perquè al final ahir l'únic que veus és l'estat de l'edifici, si pot tindre alguna complicació. Evitar riscos. Claro, que al final és el que s'intenta des d'això. I dic, aquestes dos són les noves que tenim. Són novedoses, que al final tot ajuda. Clar, jo crec que era un poc també per conscienciar de l'obligació que tenim. És a dir, jo crec que en el tema de, sobretot en el tema dels cremadors, era quan vàrem aprovar el pla de prevenció d'incendis forestals, una de les activitats, no, de les que mos marcava era el fomentar el tema dels cremadors, per a evitar el que abans el que feien, cremaven al costat del marge, doncs pues, clar, allí tenen, està marcat en les pròpies bases de com ha de ser, en la instal·lació de la malla antixispa, també, jo dic que posen pues, aquestes coses, pues, també, pues, sí, poquet a poquet, dins dels nostres, no, dels nostres possibilitats. Des del pressupost, sí, xicotet. Sí, jo dic que no és massa, però bueno, jo crec que en això pues, també la gent veu que, és a dir, que mos fixem intentem fixar-nos en quasi tot, en la part agrícola i és a dir, la part urbana, no, com seria la part dels edificis, no? Englobar tots aixòs àmbits en xicotetes ajudes, però també la font de grans inversions, en este cas
pensa en aquesta recuperació del patrimoni, com és aquest castell del Rebollet, que per cert fa un parell de mesos va patir actes vandàlics. No sé si després d'aquesta denúncia a la Guàrdia Civil han pogut averiguar. No sé si per la cara que em dius tu... crec que no, no sabem res. No, per desgràcia no. Per desgràcia no. El dic que és una llàstima, perquè al final és un atemptat, no?, conforme diem, al patrimoni, que és de tots, és a dir, ni és meu ni és de ningú, és de tots. Al final, nosaltres com a administració pública el tenim que intentar, com a mínim, és mantindre el que ja ens costa prou, el mantindre. Pues només ens faltava això, que n'hi ha gent que al final anara fent malbé al patrimoni, que al final és de tots. És a dir, que estem parlant que ahir n'hi ha zones on estem parlant del segle XII, segle XIII, segle XIV, és a dir, pensem els segles que han passat i això ha estat ahir, doncs que ara vinga gent i després de totes aquestes inversions que estem fent, pues que ho destrossa. Però bueno, en això estem també conscienciant un poc que no haguem de respetar-lo. És a dir, no t'agrada, pues no passa res, però bueno, com a mínim respeta-lo, no vagis. És a dir, si tens que anar a fer, pues no vagis, que dir que ningú l'obligui a anar a aquests espais. Bueno, al marge d'aquest atemptat al patrimoni, que diríem, la Font està treballant en aquest projecte de recuperació de aquest patrimoni arqueològic que té. En què es basa aquest projecte, que també se posava en marxa? Tot són gràcies a ajudes, perquè recordem que no, que el pressupost no arriba per això. No arriba tot. En què es centra bàsicament aquest projecte per al castell de Rebollet? Nosaltres varen comprar, que va ser el setge d'Odessa. És que el dic, com tot això comença de tants anys, al final... Les coses... Cada any suma una miqueta inversió i va fer-se poquet a poquet. I nosaltres també suma un any, entonces també el temps, a vegades ens obliden les coses, no? Però bueno, la veritat que... Portem 4 anys seguits en subvencions de patrimoni a la Generalitat, on ells aporten el 80% i el 20% l'aporta l'Ajuntament. Estem parlant al voltant de 45-48.000 euros d'inversió anual, que portem 3. Este any també, des de Turisme de la Diputació de València, ens han donat per a fer un vallat de protecció, perquè n'hi ha una zona que és una part del mur on per desgràcia han fet aquests grafitis també, que per a que es poguera veure de la carretera, el que han fet és tot desbrossar-ho tot i llevar tot l'arbrat que tapava eixe mur que ja s'havia restaurat, recuperat. Val? Entonces hem posat ahí una zona de protecció també. I ara tenim un projecte molt fort de cara al 2023, perquè també en este cas de presidència entraran unes ajudes específiques per a patrimoni. Nosaltres vam presentar un projecte de 213.000 euros, 150.000 euros aportarà la Generalitat Valenciana i 63.000 aportarà l'Ajuntament. Eixes es continuaran. Nosaltres tenim la part est del castell, que és la parcel·la que vam adquirir en el 2016, i també estem esperant que ens aplegui, esperem que pronte, no res, l'autorització per a fer una primera actuació d'urgència en la torre de l'homenatge, en la torre principal del castell, perquè és la que més perill té de col·lapse. Val? Ja s'ha enviat el projecte a la Conselleria Patrimoni. En principi, per part dels tècnics, ens han dit que està tot ok, i estem esperant la resolució, perquè sí que era un dels projectes que voldrien començar, només començar, valga la redundància, l'any. Uh-huh. A principi d'este 2023, eixa sí que serà una inversió al voltant de quasi 50.000 euros i sufragar única i exclusivament per l'Ajuntament. No és de cap subvenció, és a dir, perquè és la que més urgència... I no podem esperar a que vinga la subvenció, a que algú a fer un projecte, que l'aprovi, perquè no. Mentre ja el temps anem passa... Treballant, i entonces, eixa sí que és uno que hem assumit directament a l'Ajuntament, perquè crec que al final és la part més visible que queda del castell, des de qualsevol punt, hasta des de l'Alcri es pot veure, i jo crec que és important, i el que seria una llàstima és que després de tot aquest treball que portem durant aquests últims 5 anys, pues que ara no arribarem a hora. Entonces, jo crec que intentar culminar. Sí, sobretot l'aguantar-la, que és lo important, el fer la reconstrucció de l'arcà de la porta, que és el que al caure i
furtat, perquè no ens oblidem que també hi ha, hi ha hagut una expoliació de part de pedres de la torre eixa, pues el que això puga aguantar de moment, i ja en una segona fase pues el fer la reconstrucció de la part de darrere, perquè de la torre són quatre parells, però sols li queden tres, la part de darrere ja no apareix. Entonces això és la... És l'objectiu que tenim pels propers dos o tres anys, a veure si podem... És una inversió forta. Sí, sí, però jo crec que és important, és a dir, perquè el recuperar aquest patrimoni, no? Tants anys oblidat, és important recuperar-ho. Per mi és una satisfacció el que pujar-hi com ha cabut, no? Com ha cabut, no? Perquè al final els orígens del poble... Venen d'ahir, tot el poble gira al voltant del castell. Precisament del castell, dilluns passat en este mateix programa dia l'alcalde de Benifairó de la Vall d'Igna, Josep Antoni Alberola, que ells també havien optat aquesta subvenció per al castell de Marinyent, que els pobles xicotets no podien fer front a aquestes qüestions. De fet, ell va anunciar així, es va adelantar que anava a renunciar per no poder cobrir l'altra part que els toca. Des de la Font també penseu aixina que els pobles xicotets es costa un esforç molt major. Pues mira, jo crec que ahir va donar ell en el clau. Jo crec que moltes voltes a veure, no sé com dir-ho finalment, no és broma. El que passa és que jo crec que moltes voltes des de les administracions públiques, sobretot, em refereixo més l'autonòmica o l'estatal, s'obliden que els municipis, els recursos que tenim són escassos. És a dir, tu pensa que nosaltres per al pressupost que portarem esta setmana, de 2 milions quasi mig, sols porten 90.000 euros en inversió. I d'aixòs 90.000 euros, 63.000 els he tingut que fer per a fer l'aportació que farem, les hem tingut que arrimar per a l'aportació. És a dir, el marge de maniobra que tenim els municipis és xicoteig zero. Jo sí que he intentat moltes voltes quan parles si tens aquesta opció de dir, jo crec que hauríeu d'intentar canviar la mentalitat que teniu els polítics que esteu en les administracions més de baix, de que cada un vol fer les seues pròpies ajudes, perquè està molt bé, però a nosaltres com a municipis mos esteu ofegant a tràmits administratius, perquè són tràmits administratius primer per a presentar-les probablement tècnics que no tens, que tens que llogar per a poder demanar aquests tipus de subvencions, després que el donen la subvenció i que no són mai al 100%, és a dir, no són a fons perduts. Segona, veges d'on treus diners per a poder fer front a la part que el toca com a municipi. I tercer, que els terminis que el donen per a justificar són tan mínims quan la pròpia llei de contractes el marca uns límits mínims per a poder traure la concurs, que es pugui presentar. Jo dic que, clar, els municipis menudells tenim una persona soles que està portant tots els projectes. Com ha de fer front a subvenció, sol·licituds, demana projectes, presenta licitacions, és que és molt complicat. Jo crec que la figura famosa, que també n'hi ha un poc de lío, del fons de cooperació, jo crec que és una figura perfecta. Per què? Perquè el fons de cooperació són diners, igual com l'Estat mos dona uns diners de participació en els tributs estatals, mos dona una participació i mensualment mos ingressa els diners. I aquests diners no els hem de justificar a ningú. És a dir, directament entren al pressupost i tu els destines a les partides que uno considera. Doncs jo crec que haurien de fer igual. Per què? Perquè al final estan col·lapsamos a les administracions menudetes i després creamos els problemes de haure d'entrar diners, perquè ara tu li dius al teu veí o a la teva veïna que és que no tinc... I dius, i pa què esteu? Doncs estem barallant-nos, el que passa és que la gent no sap lo complicat que és primer el poder optar i després, quan te la donen, el problemon que és el poder traure diners per veure com paga aquesta subvenció. Perquè ara tu li dius a un veí que me vaig a renunciar a una subvenció, doncs clar, és que quedes, però s'imagina com quedes. Sí, no tot el món pensa ahí, però la batalla és molt gran. Clar, és que jo el dic, un ajuntament gran té, primer que té administratius, té personal en l'administració que pot agilitzar i sempre té partides. És que vull que són vinculants, que després, mira, la lleve d'ací i en lloc de fer-ho així ho faig allà. És que els ajuntaments menys no tenim aquesta sort. I clar, jo crec que
per desgràcia, continuen pensant que tots són grans i s'obliden de que són menuts. I després parlen de despoblament. Pues què voleu? Sí. Pues què voleu? És que al final, és que clar, algo de culpa tindreu. Jo dic que no vull fer crítica, però jo crec que és una crítica constructiva perquè no es donen compte. I quin és el problema? Que cada volta trauen més subvencions, cada volta n'hi ha més tràmits administratius. Però la burocràcia complica la burocràcia, cada volta més. Això és el problema. Però bueno, Rocío, ahí estem treballant. Esa és una batalla en la que encara n'hi ha. Sí, això diària de tot. Ja el dic, que no és una cosa meva, que jo crec que és una cosa de tots els municipis menuts. Sí. Que tenim ahí. Però bueno, uns ho diuen d'una manera, altres d'altra, però jo crec que s'ha de dir clar. És una batalla diària que la que n'ha que anar lluitant. Doncs sí que han guanyat la batalla, per dir-ho, per fer la comparança, ha sigut en esta legislatura en un projecte molt important que ha arribat per a la Font, que és això, nou col·legi, una batalla de molts anys, però que s'ha culminat en esta legislatura, 5,6 milions d'inversió per al nou Francesc Carròs. Sí. Ha sigut un èxit, no?, de la comunitat educativa, d'estar feliç després ja de portar tot un curs allí. Sí, ja el dic, ha sigut molt complicat, però jo crec que el punt d'inflexió es va donar en el... Ja el dic, jo crec que va ser en el 2017, sí, el 2017. Per aquest canvi d'unió. Jo crec que aquesta unió entre tots les pares, mares, el tema tots els mestres i el tema de l'Ajuntament, jo crec que aquestes tres pates de la comunitat educativa que anarem a fer front a la conselleria per exigir, perquè al final ja no anem a demanar, ja anem a exigir la construcció del nou centre. Ja dic, nosaltres com a administració hem fet el que ens tocava, que era demanar que la competència, no?, que ens traslladaren aquesta competència dins del pla edificant, per a que la construcció la fera directament a l'Ajuntament, tot el tràmit administratiu, però bueno, que per això estàvem i estem, no?, però jo crec que aquesta culminació, no?, que l'alumnat va entrar el curs passat ja a l'escola, pues implica, no?, aquest punt i final d'una època i jo crec que una esperança per a aquest alumnat, no? Per al futur. Sí, jo crec que sí. Està clar que encara estem acabant cosetes, perquè al final totes aquestes macro infraestructures pues, impliquen, i sobretot, com bé has dit, 5.600.000 euros, nosaltres 2 milions i poc del pressupost, pues el gestionar tots aquests diners, pues també la burocràcia que hem tingut que fer per a tal de justificar, demanar, ja dic, totes les memòries, tot això ho hem tingut que fer des del personal de l'administració, no hem contractat a ningú extern. Entonces, pues bueno, jo també agrair a tot el personal de l'Ajuntament aquesta implicació que ha tingut per a que aquest projecte també fora una realitat, i que al final és una cosa de moltes persones que hem anat treballant i que crec que al final pues, s'ha aconseguit aquest objectiu. Sí. A més, n'hi ha que destacar que no és un col·legi qualsevol, que va ser el primer institut-escola de la Safor, que ja és, ja que en tenim nou i ja arriba. Bueno, n'hi ha que dir de la Safor i de la província de València. La província de València és el primer, sí, perquè nosaltres, ja el dic, ara estem en la segona fase nosaltres, perquè tot, ja el dic, que de fora tot és bonic i la part de dins pues, són els que ens hem de barallar cada dia a dia, no? Perquè al final és una figura que no existeix una norma que ho regule, i entonces ara estan en el tema del decret que va a regular aquestes futures, bueno, actuals ja i futures escoles, instituts o escoles, no? En això, doncs, mira, vam tindre una reunió en la conselleria, el director general farà una setmana o dues setmanes, bueno, antes del pont, fa dues setmanes, també un poc per a mostrar-li quines són les inquietuds pressupostàries que tenim, perquè al final, clar, ahir va marcar un poc quines competències va tindre la conselleria i quines competències tindrà el centre i quines competències tindrà l'Ajuntament. Llavors també pues, volíem passar la veu. Hem estat en contacte nosaltres. Som sis escoles i instituts que n'hi ha a tota la comunitat valenciana. N'hi ha una en Alacant, una en València, que som nosaltres, i quatre en Castelló, i hem estat en contacte amb els ajuntaments per també pues, unificar aquesta veu, perquè al final les nostres demandes pues, seran un poc també les que regularan a les futures, no?, a les futures instituts escola que vindran. Jo crec que ho hem d'intentar fer el millor possible perquè no es veguen els problemes que ens hem vist nosaltres. Vale? Al final pues, anem a intentar aplanar-ho al màxim per a totes i tots. I jo dic, nosaltres estem treballant en això perquè al final és algo novedós per a tots, però clar, les novedors impliquen pues, això de qui és teu o és meu. Claro, i entonces, per ahí tenim els nostres tiros i afluixes, pues, clar, hem de marcar el territori també i sobretot pues, a veure qui s'ha de fer responsable, perquè després així no oblidem que estem per a millorar l'educació dels més menuts, i jo crec que en aquesta
tasca que hem de fer, però bueno, no hem d'oblidar que hi ha cosetes que hem de treballar. Estrès, és a dir, la part dels mestres, la part de la conselleria i la part de l'Ajuntament. Sí. Segur que sí. Molt de treball en aquests dos anys, que seran dos legislatures, que serà vostè alcalde. Ja ha dit que es torna a presentar, serà el candidat del Partit Socialista. Què li mou a tornar a presentar-se després de 8 anys de lluita? Després de 8 anys, la veritat que la il·lusió, perquè jo sempre ho he dit, el dia que no tinga il·lusió va ser el primer que diré que no seré jo. És a dir, després la gent votarà, decidirà, que al final lliurement és la que ha de valorar si el que, no, des de l'equip de govern, pues, han fet les coses bé, mitjanament bé o no bé, i al final pues, el que decidisca la gent. Nosaltres, ja dic, des del primer dia que vàrem entrar hem entrat a treballar, continuem treballant, i la intenció és continuar treballant per el poble. Ja el dic, que hi ha molts projectes que per unes coses, sobretot en aquesta legislatura, que no s'han pogut portar endavant, però sí que tenim eixe convenciment de que creguem que som la millor opció, avui per avui. És a dir, el bagatge que tenim d'aquestes dues legislatures crec que demostra que al final en qualsevol cosa, és a dir, que n'hi ha que proposar-se les coses, és a dir, des de la carretera que va de la Font a Oliva, que ningú s'ho esperava mai, doncs mira, la carretera, doncs ara ja és de la competència de la Diputació i ja no està. La construcció de l'escola o aquesta inversió en el castell, perquè jo me'n recordo quan parlàvem del castell, diu, això és impossible, això és de no sé qui. Jo dic, doncs sí, no, hem d'averiguar-ho, i bueno, doncs a poquet a poquet, i dic, que són coses que la gent sempre es pensa que no, però bueno, és a dir, que és molta tasca, sobretot al principi administrativa, però jo crec que al final les coses van venent, van eixint, van fluint, i jo crec que la gent és el que li queda que arribar. I com tenim tantes coses encara per fer, que jo el servei no para, jo dic, de nit i de dia, sempre treballant, entonces jo crec que com podem aportar moltíssimes coses, crec que per a millorar el nostre municipi, pues, ahí estarem treballant per ell. Bueno, pues la ciutadania serà qui ho decidisca. De moment els resultats van ser bons fa dos legislatures, l'última legislatura van ser molt bons, en el 73% dels vots, un gran èxit. Sí, jo vaig dir agraïdíssim de que la gent veguera aquest esforç que vàrem fer, perquè al final jo crec que és una recompensa el recolzament aixe que vàrem tindre l'equip de govern que vàrem eixir de les eleccions del 2015, de tot aquest esforç. I jo crec que ara, pues, a veure, és molt complicat, està clar, ha sigut un temps molt convuls, després de pandèmia, després de tot això, de si puja l'IPC, el tema dels increments, però bueno, estem intentant treballar, i ja dic, i esperem que la gent, pues, pugui veure que aquest treball del dia a dia, pues, al final, revertix també la pròpia societat, que jo crec que és l'important. I ahí estem. Pues, Pablo Puig, alcalde de la Font d'en Carròs, estarem pendents de tots aquests mesos que queden encara d'aquests projectes, d'aquesta recuperació del castell, en aquest projecte ambiciós, i ja a partir del mes de maig decidirem, encara que temps decidirà la ciutadania, encara nosaltres tindrem temps de parlar aquests últims anys. Que tot vagi molt bé i que molta sort. Moltíssimes gràcies. Pues estarem pendents, ja ho diguem, de tot això. Sabem que entrem cas de si poquet entrem, estrenem any, que serà any electoral, i tindrem moltes coses que contar-los. A tots vostès els espero la pròxima setmana, més protagonistes.